Hola, molt bona tarda. Primer de tot em presentaré. Soc en Mr. Candy, tinc 23 anys i estudio Telecos a la Universitat Autònoma de Barcelona. Sí, ja sé que estaràs pensant, 23 anys i encara em vola de drac. Doncs sí, nene, deixa'm viure, imbècil. Ja maduraré quan tingui més de 30, vale? Doncs mira, he decidit fer aquest canal degut a la mancança de youtubers de bola de drac en català, perquè gairebé per no dir quasi tots, són de Sud-amèrica. I si coneixeu algun en català m'ho feu saber per fer-li la vida impossible, perquè aquí només he d'estar jo, vale? L'únic, el guapo. I a més, considero necessari, per no dir imprescindible, un canal de bola de drac en català. Perquè així com Messi, Goku també és català, vale? Què passa? Què passa? Calla la boca. I això seria la presentació. En el pròxim vídeo parlarem de la puta merda acidosa, que és el Trunks de Super, i sí, aquest seria el rotllo del canal. Tot destructiu. Com jo. Jo un foc destrucció, nene. A veure, i a més jo no vinc aquí per amor a l'art. Jo vinc aquí només per fer-me ric. O sigui, no m'importa si el vídeo t'agrada o no. Jo només vull que el miris, em donis visites i caïs la boca. I ja estaria. Si aquest vídeo arriba al 1.000.000 de likes, no sé parlar. Si aquest vídeo arriba a 1.000.000 de likes, penjo fotopolla, vale? Vinga, una abraçada, adeu.